Els 24 professors de formació professional que el curs passat van quedar fora de la docència degut a l'aplicació de la nova normativa estatal seran repescats gràcies a un acord de la Mesa Sectorial d'Educació. Aquesta decisió, presa avui, compleix també amb el compromís signat a l'acord marc en què s'establia un procediment d'integració del professorat d'FP que no disposa de la titulació requerida. Després de la publicació al BOIP d'aquest acord de la mesa, aquests docents accediran als bursins d'experts del sector productiu i a partir de la setmana que ve podrien començar a reincorporar-se als centres educatius. Valorant positivament el compromís del conseller d'anar més enllà d'una resposta d'emergència tècnica que s'ha donat ara per mor d'una situació heretada.